Fira d'Espí ha celebrat la 13a edició complint les expectatives i fent realitat l'eslògan d'aquesta edició, al carrer amb la gent. Dissabte, 6 d'octubre, els carrers de Bon Viatge, Torrent d'en Negre, plaça de l'Ermita i plaça de Catalunya van omplir-se de gom a gom per acollir una àmplia representació del comerç local de Sant Joan d'Espí. L'alcalde Antoni Poveda va inaugurar Fira d'Espí a les 10 del matí i ja des d'aquesta hora van ser moltes les persones que van començar a passejar pel recinte, que agrupava 72 botigues de la nostra ciutat, tant del mateix barri del centre com arribades d'altres punts del municipi. Fins les 9 del vespre, el comerç local va deixar palès l'àmplia oferta de productes que podem trobar a Sant Joan d'Espí. De fet, establir nous vincles de relació entre botiguers i clientela és un dels objectius de Fira d'Espí. Proximitat, qualitat i confiança són els elements que fan del comerç urbà una garantia. Sí, la gente en general se interesa, pregunta, hay mucha gente que nos conoce porque ya son muchos años los que estamos en las planas de Sant Joan d'Espí. Sí, además es una de las filas más bonitas que yo he visto porque hay mucha gente, hay también mucha iniciativa por parte de los comerciantes. Bueno, doncs perquè és el casc antic del poble i és casa nostra i aleshores per donar-nos a conèixer perquè encara que Déu-n'hi-do el que se sap sempre va bé que pots donar propaganda, et pots fer veure, pots explicar el que fas i penso que és un dia maco per tot el poble. Tu li pots recordar a la gent que estàs al seu poble, que no estàs al carrer per on va cada dia i que estàs en un altre carrer o en un altre barri, però que estàs allà i que fas per estar al dia amb el producte i que, és fer barri i és fer ciutat. El bon temps va acompanyar durant tota la jornada, cosa que va convidar a gaudir d'una jornada al carrer, amb múltiples activitats culturals i diferents propostes gastronòmiques, com la mostra d'alimentació, que es va celebrar a la plaça de Catalunya, i on el protagonisme el tenien els productes tradicionals, com ara els embotits, les coques o els formatges. Això sense oblidar-nos de l'aposta del sector de la restauració. Una vintena de bars i restaurants de la ciutat van tornar a sumar-se a la Fira Tapa, oferint als visitants la possibilitat de prendre una bona tapa amb la corresponent beguda per només 2 euros. Sí, el primer año que participamos, debido a que lo quedamos el restaurante ahora en el mes de julio, desde verano, para lo que son la tapa hemos hecho montaditos variados, de morcilla, de chistorra, ensalada rusa, paté. Bueno, es una cosa es atractivo. La gente hace la rutina y es atractivo. Y a la vez llega gente que no te conoce y se van contentos. Els comerciants del sector de la moda i els complements també van ser protagonistes al final de la jornada. Un any més van aprofitar l'escenari firal per presentar les propostes de les botigues de la ciutat per a la propera temporada. Moda, calçat, complements, perruqueria, ulleres, tot per anar a l'última moda amb les botigues de Sant Joan d'Espí. Visto desde fuera, veía aún mejor la ropa que colgada en la tienda, ¿no? Será porque las chicas lo han representado muy bien, como he dicho, y espero que el público lo haya visto igual, ¿no? Y que todo esto repercuta un poquito. El comerç de Sant Joan d'Espí va aprofitar de nou per sortir al carrer i recordar a la ciutadania que no cal anar més lluny. Fira d'Espí, que fins ara se celebrava tradicionalment cada 2 anys, a partir d'ara serà anual, canviant d'ubicació cada any. Així l'any que ve, Fira d'Espí de nou sortirà al carrer, en aquest cas al barri de les Planes.